Les joventuts d'Esquerra s'atribueixen el mèrit de la posada en marxa de la T-Jove, la targeta que permetrà als joves obtenir descomptes en activitats culturals o esportives i que acaba de presentar l'Ajuntament. La GERC han volgut recordar que aquest carnet jove és fruit d'un pacte entre Esquerra Republicana i Convergència i Unió. Que ens felicitem doncs, per la creació d'aquest carnet jove, però evidentment tenim altres propostes damunt de la taula que s'han d'anar desenvolupant per part de la regidoria de joventut. La GERC també ha volgut recordar quin és el motiu pel qual no han volgut votar a favor del nou pla local de joventut. El passat s'ha aprovat en presses sense consultar gairebé a cap entitat i si s'ha consultat doncs, no s'ha fet el retorn. Per tant, simplement la regidoria de joventut era un banc d'entrada de propostes, però no ha estat mai de sortida. Per tant, aquesta participació que ells sempre demanen per part de tots els agents de la ciutat no s'ha produït, per tant, nosaltres vam votar que no al pla local de joventut. Ara les joventuts republicanes volen seguir vetllant perquè es compleixin els acords aprovats al consistori en matèria de joventut.